Avui, dia de Sant Jordi, anem a veure el que ha passat al centre de la ciutat. Tenim el Covid-19, tenim moltes restriccions i el dia de Sant Jordi no podrà ser com altres anys. Una gran festa, flors per tot arreu, llibreters per tot arreu... No, tot està restringit. De flors hem vist molt poques, perquè per lo vist no ho sé ben bé, però l'Ajuntament ha donat permís per vendre flors pel carrer. O sigui, només poden vendre flors les floristeries. I els llibreters, doncs les llibreries poden sortir al carrer a vendre llibres, i aquí Passeig de Gràcia, que estem, doncs estan posats al mig del Passeig de Gràcia. Comencem al carrer Aragó, ara volem. Ara veiem aquí un escriptor, que estem davant de la Casa del Llibre, i està firmant llibres, signant llibres, millor dit. I continuem el passeig, estem al Passeig de Gràcia, al seu lateral. I estem al tros del Passeig de Gràcia entre València i carrer Aragó. I seguim caminant, i ja veieu que hi ha moltes persones, sembla un dia normal, si no fos pel fet de que tothom va amb mascaretes. Hi ha que les porten de colors, però n'hi ha algunes que predominen el seu model. Ja estem davant de la Casa del Llibre, i bueno, continuem caminant. Aquí veiem les persones, veiem persones sentades a les taules, les terrasses, i bueno, ja hem arribat al carrer Aragó. Carrer Aragó, Passeig de Gràcia. Un ambient com un dia qualsevol normal. Ja veieu que hi ha molt ambient. I aquest tram de Passeig de Gràcia ja està tallat, el Passeig de Gràcia, està a la plaça Catalunya, no poden passar vehicles. I ja anem a Constança i veiem el bon ambient que hi ha. Veieu? Feia un dia excel·lent, molt de sol. I bueno, passejant. Aquí tenim l'entrada, una de les entrades del dia del llibre i la flor, o sigui, la rosa. I a dintre no hi havia masses persones perquè havíem de fer cues, i la gent no estava disposada a fer massa cua. Jo tampoc vaig fer cua, la veritat. Vaig passar per lateral i anarem veient l'ambient que tenim. Aquí veiem el carrer Aragó i l'entrada. Veieu que al lateral hi havia moltes persones, i aquí davant de la casa vaig jo, estava atapeït. Moltes persones per entrar, i ja veieu les balconades de casa Batlló amb floretes. Que maques queden amb les flors. Queda molt maca la casa Batlló. Sembla una casa de conte. I cues hi havia per entrar a visitar la casa. Ja veiem que hi ha cua i tothom fent les fotos de la casa Batlló. I ara ja estem baixant pel lateral, ja veieu la venta, i pel centre no hi havia massa gent, ja veieu. I la gent passejant tranquil·lament pel centre. I mirant llibres, i algú comprant naturalment. I de parades de roses, doncs no n'hi havia masses. Aquí a la casa en Baller, perquè pels carrers de Barcelona no hi havia parades. I aquí tampoc em vaig veure masses. Aquí tenim la senyora Mar.
flors a preparar-la i aquesta cua era per entrar. Per entrar a dintre del recinte on estava l'exposició de llibres o la venda de llibres. Hi havia unes cues bastant llargues perquè estava molt controlat l'accés al seu interior. Aquí veiem com una senyora pues, compra per darrere per no entrar-hi i compra un llibre. Veieu? Dona el canvi i bueno, ja està. Aquesta és una altra casa molt bonica. Passeig de Gràcia és una joia d'edificis de l'any 1900 i altres que són més moderns i no tenen res a veure amb aquests, com aquest que veiem aquí al fons. Aquest també és molt bonic. En una passada veiem-lo tot ell. Molt, molt mal. I aquí ara estem a la Rambla de Catalunya. Ja ens hem desviat i estem a la Rambla de Catalunya amb un gran anunci amb aquest edifici que volen restaurar. Aquesta altra cantonada, un xaflà, també aquest edifici molt bonic, molt maco. I la Rambla de Catalunya també molt animada estava. Però ja no era el que Passeig de Gràcia, tot era molt més tranquil. Però l'ambient era com un dia qualsevol a la ciutat. Si no ens fixem en les màscares, pensarem que és un dia normal. Un dia normal. Sense més. Molts jardins amb flors, variades. Aquest bonic sortidor i hem arribat a la plaça Catalunya. Ja veieu que no passen masses persones, eh? Super, super tranquil·la que estava la plaça Catalunya. Perquè tothom suposo que estava al Passeig de Gràcia. I aquí pues, sí que es podia passejar molt tranquil·lament. Donem una vista general i aquí davant tenim les rondes, Rambla Catalunya, això ja és plaça Catalunya. Les fonts amb el seu sortidor. Que la plaça Catalunya també ha tingut diverses reformes, però han conservat les figures, les estàtues que les va fer Frederic Marès per l'exposició de l'any 29, l'exposició universal. La primera primavera masovera del nostre obligat confinament. Com aquella donzella, abans que el drac apareguera, li deia amb fermesa al cabaret: dóna'm una llança, perdre's d'esperança, fruit del nostre amor.
farem junts un Sant Jordi diferent amb l'anhel de la nostra gent. Confinats entre quatre parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent que avui porta per nom Tot anirà bé. Perdre mai l'esperança, un nou demà es construeix sempre a certa distància. Des del present, poder-ne ser conscient, serà el moment d'actuar ben diferent. Llargues hores d'incertesa, mentre la tristesa festeja la nostra captivitat. Floriran més primaveres, sorgiran noves donzelles, que s'alçaran valents. Dóna'm una llança, vèrtex d'esperança, fruit del nostre amor. Passarem junts un Sant Jordi diferent amb l'anhel de la nostra gent. Confinats entre quatre parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt entre quatre parets i junts, sense roses al carrer, però amb un llibre.